Benvinguts al podcast literari del IES Honori Garcia. Hola, som José, Siam i jo, Pau, i avui és el dia del llibre, dia de Sant Jordi, i que millor per a celebrar-ho que parlar del verí del teatre. Molt bon llibre. Sí. Què haveu fet avui? En el dia del llibre, Sant Jordi. Doncs, sent sincer, no res productiu. Jo estava en una paradeta de plantetes per el dia de la festa de la llengua i a més al costat estava la fera del llibre, o sigui que he aprofitat per ulletjar un poc i veure què llibres n'hi havia per ahí. Ho has vist, al Twitter, això Sí. està molt guai. Està molt xulo, la veritat. Avui la vall era cultura internacional, Sí. nacional i de la Comunitat Valenciana. També teníem un festival de motos o algo així. Això no ho he vist. Però lo important és Sant Jordi. Què fa la vostra família o la gent que coneixeu en Sant Jordi? Jo, per la meva part, sí que mos regalem a vegades llibres si sabem que l'altra persona, per exemple, i els meus germans, si veig que hi ha un llibre que els agrada o els fa il·lusió, aprofitem Sant Jordi per regalar-lo. I flors, la veritat és que no solem regalar-nos, encara que a mi m'agradaria perquè m'encanten les flors. Però A mi també m'agradaria que me regalara una flor i un llibre de sí. Sant Jordi. Però tu regales? Soc molt rata. Jo no regale mai, però sí que els meus pares, ma mare sempre li regala un llibre a mon pare i mon pare li regala una flor a ma mare, però este any no ha sigut així perquè ahir vam anar a Barcelona i mon pare li va regalar una flor a ma mare i ma mare li va regalar una flor a mon pare. Que bonic. Que bonic. La casa vaig jo, ahí. La casa vaig jo, plena de flors, Llena de flors, la fiquen Molt xula. esta setmana la fiquen tota engalarnada de Molt flors de Sant Jordi, que a més la façana de la casa Batlló pues, explica una història molt bonica del dragó i tota la vaina de Sant Jordi. Podem començar, no? Sí. Let's go. Avui parlem de El verí del teatre i Rodolf Sirera. Avui parlem sobre el verí del teatre de Rodolf Sirera. Primeres impressions. Què vos va causar el llibre quan el vau acabar? Molt impactant, jo m'ho vaig quedar prou impactat. Més que res perquè és un llibre que a mi m'ha generat molt d'interès. Sí, la veritat és que encara que siga molt curt, perquè ha sigut molt curt, conta coses prou interessants. Sí, I a més des del principi, minut 1 i ja... Sí, a veure, el que té que siga un teatre breu és que, clar, comença tot de seguida i com és un llibre que a més com que fa participar el lector, Sí. perquè de seguida connectes amb la persona que està interpretant perquè està sent enganyat, perquè al principi l'actor, no, que va a casa de la persona del rei, bueno, no sé quin era, qué hombre era este hombre. El Marquès. Quan va a la casa del marquès, clar, ell està sent enganyat en tot moment i el lector també està sent enganyat. Sí. Sí. Vosaltres, alguna vegada, haveu estat enganyats per algú? Home, suposo que sí. Sí. Però, cuenta. D'eixa manera... Jo crec que tot el món, jo crec que tot el món. Jo crec que també. Però no tan heavy i tan de plot twist tot el rato, tan d'engaño. Seguit, la Hombre, veritat. donaria un poc de por estar en aquesta situació. No, sí. Jo no podria estar en aquesta situació. Per què? No sé, jo crec que me moriria. No? Te mors Bueno, literalment. Bueno, literalment. Literalment, Literalment. Claro. perquè ell al final se mor, penseu que se mor? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Sí. I aquest llibre, o sea, és curt perquè, o sea, la gràcia d'aquest llibre és que sigui curt, perquè si fos més llarg seria molt avorrit. Sí, perquè a més com passa tot el rato en el mateix puesto i és com que no n'hi ha salts de temps, si estigueres, per exemple, 2 hores llegint encara en vegada una, seria insoportable. Sí, és menys d'una hora. I bueno, per a ficar als que els estan escoltant en context, dir que este llibre, este teatre, se va crear per a TV3
I és un teatre que se va fer per a només esta cadena i que no se volia interpretar més allà del teatre. Se va fer en 1978 en català. I, bueno, se va representar per primera vegada per Ovidi Montllor i Carles Velat. Ovidi Montllor feia de la persona enganyada de l'actor i Carles Velat feia de la persona del marquès, que primer és un criat. Haveu tingut criat alguna vegada a casa? No. No. Un poc l'assistent no pregunta. Un poc. I assistenta? Bueno, és veritat. És que he preguntat per criat, assistenta, limpiadora... No. Jo sí. Jo també. Vas tindre, però quan era bebè. O sigui, bueno, no. Els meus pares treballaven i jo... O sigui, Sí, igual. la meva germana i jo no mos podíem fer càrrec de tota la casa. Claro, jo tenia 3 anys. I bueno, vam contratar a una limpiadora que se va carregar en un cristal de ma casa. I a partir d'ahí pues, mai vam tindre més netejadores a casa perquè... No passa res. Si voleu, comencem mirant un poc l'argument. Bueno, espera, Bueno, comentar també que, claro, has dit que és un teatre que es va fer per TV3 i parlar de que Rodolf Cirera, tots els teatres, feia guions per moltes sèries, tant en TV3, en Canal 9, en Radio Televisió Espanyola... O sea, Molt bon guionista, Sí. molt bon guionista. No tinc molt clar si en Canal 9 existia en 1978, però... No, però molt més No, tard. però... Sí. Molt més tard. Pues No, sí. Bueno, ell és valencià, encara que va estar en TV3, però ell és valencià, no és català. I bueno, podem començar ja Sí. con la vaina. Els primers temes que se tracten és que primer l'actor se pensa que el criat és un criat i el lector també s'ho pensa. Què penseu sobre les primeres impressions? Perquè clar, després descobrim que esta persona no és la que pensem, sinó que és el marquès. Sí. Jo, aquesta part me va agradar moltíssim perquè és que té molt de sentit i és tot molt veritat. Perquè, claro, una persona se te presenta, per exemple, en traje i te diu que és advocat i tu te I tu t'ho creus, creus, tu t'ho claro, creus. tu no tindries per què pensar que a lo millor aquesta persona és bailarina, saps? I no sé, o sea, ell, per exemple, després el marquès li tira en cara que ell pensa que és una persona intel·ligent i que ell deuria, que conforme parlava i tal, tindria que haver sabut que no era un criat. Que també ahí entren un poc els estereotips d'una persona criada no pot, o sea, parlar bé, no és intel·ligent, X... Sí, jo penso que aquest llibre és una reflexió constant. Perquè, com heu dit, jo crec que el llibre també ens fa creure que aquest criat és criat i ens fa reflexionar un poquet sobre la nostra moral i els valors a l'hora de conèixer persones noves. Sí, Que, no sé, és un aspecte de la natura del ser humà, saps? sí. Vosaltres, per exemple, quan esteu en amics i canvieu a un altre registre, sí que canvieu de personalitat, no? A veure, no de personalitat exactament, però sí canvia el nom, Claro, la òbviament. forma de parlar i... Sí, Perquè Jo crec que és normal, perquè no pots gastar un tipus de bromes en unes Claro. persones i en altres. Sí, però jo me referia, si estiguereu en aquesta situació, haguereu tractat al criat de la mateixa manera que tracteu a un marquès? sí, Jo perquè, sí, a veure, sí. és Lo que... primer és el respecte. Sí, sí. Jo crec que estant allí, no. Al final no tractes... Bueno, no haguera parlat del criat de primeres, no crec. Jo sí, la veritat, perquè, bueno, de primeres és que no haguera anat a casa d'un marquès, perquè un marquès simbolitza X coses, però, saps a lo que me referís? No... O sea, que siga un criat no vol dir que siga menys que un marquès i tractar a un marquès de, en plan, excelentíssim senyor, no... Sí, no me és crec. Lo molta primer és el paradoxa. respecte, és el respecte, sempre. És adornar molt i... I poder caure bé. Diners, Claro, diners, és la diners, posició vaja. social, Pues- tenint en compte que ell no és noble ni res, que és només un comediant, claro, n'hi ha diferències. Pues jo posicionant-me en contra, jo crec que sí que tractaria diferent. Sí, Però és per estatus social, Perquè és el que s'espera, no? No, però en la piràmide, al final, la persona que està dalt la tens que tractar
d'una manera, pues està damunt de tu, Però no? per què està dalt el marquès? No, En pues cap tipus de socialment femenins- el marquès no té la mateixa posició, no li estan pagant el mateix que, Claro. que a un criat, És i que el criat d'entrada sí, ja està per claro, baix. està per baix d'ell, de Gabriel, i el marquès està per damunt d'ell. Llavors, claro, és per això que a lo millor li trata... Però jo crec que ell no li trata mal de primeres, ell va, parla en ell, no sé què... Però, claro, quan ja li diu jo sóc el marquès, ell comença a dir-li, a fer comentaris un poc... Molt fort, i s'ha Sí. a mi Claro, és és- un poquet malcose. Es posa la limitada a la persona. Sí. I jo tampoc sabria com actuaria, però sí que és veritat que fa una reflexió i te fa reflexionar. És com llegir un llibre de filosofia, però al final te fa reflexionar. Sí, molt. Jo penso que aquest llibre és una sí, excusa sí, per fer una reflexió sobre què és, Sí. què és el teatre I què no és teatre i com podem millorar el teatre en general. Pense des del punt de vista. El teatre i la vida. I la Sí. vida també. I el valor sobre aquest. Sí, un altre tema que se tracta, ja deixant este tema a banda, és el capritx que té esta persona ja quan se descobreix que no és un criat. El marquès té un capritx i és que representen la seva obra morint-se de veritat, no? Sí. D'alguna manera que representen Sí. de veritat perquè ell té com una dualitat, no? Sí, sí, sí. Jo crec que, claro, ara tornem a una altra vegada a que és marquès i que és una persona que, claro, que com té diners, com té un estatus social, sempre, com que el seu voltant fa sempre el que ell vol. Entonces, pues, aleshores, pues, ell se creu que, claro, Gabriel, a la primera de toque li diga, fes esto para mí, ell diria, vale. I no, i claro, li costa un poc ahí tirar d'ell, perquè, claro, ell se creia que a la primera li anava a dir, fes esto, i ell li anava a dir que sí. A veure, clar, és que la proposta era un poc complicada. Al final no li ho estava explicant bé, perquè tampoc li volia explicar tot. Claro. Ell s'estava marejant, s'anava a caure al pis i li diu, vale, actua, llegeix esto i fes-lo lo millor que sàpigues. Al final ell el que volia és que s'enquera de veritat el que estava passant allí. Claro. Sí, ell el que vol, jo crec que el marquès, el que realment vol és com l'essència de lo que és la realitat dins del teatre, que és algo que és molt difícil de replicar, encara que tinguis una forma d'actuar, saps? Claro, no és el mateix estar al límit de la mort de veritat que fingir que estàs... Que sempre... o sea, els humans jo crec que sempre podem distingir en quan una situació és de veres Claro. o quan una situació Sí. està escenificada. Sí. Però dins d'aquest espectre sí que podem posar una qualificació sobre això. Sí, bueno, Sí, sí, siga com siga, esto era un capritx. Vosaltres, Sí, sí, són capes. quin és el capritx més gran o que vos en recordeu? Quin és el capritx que més bombo li heu donat? Capritx. Capritx més gran que he tingut en ma vida. O Sí, capritx, claro, no? en la vida. Ser tipus amb altres persones o plan que tengan... Un capritx de la vida. En la vida. Jo, a veure, parlant de mi... És difícil, és una jo, pregunta jo difícil. volia una màquina de fum. Una màquina de fum? Què és això? En plan... Una màquina que tira fum. D'estes que n'hi ha en la discoteca. Ah, vale. Pues yo tenía desde el 6 anys hasta els 12, 13, 14, 15 i hasta igual fa 2 dies volia una màquina de fum i no me la van comprar perquè A veure, Qui tindria una màquina de fum a casa, saps? jo pausafon, puede ser. Sí. És que Quina Quina és la finalitat? O sigui, no sé, és que jo Diguis de Final Countdown i... no ho sé, és el capritx de la meva vida, o sigui, i ja està, no he tingut ningú capritx que m'hagi durat més de quasi 17 anys. No sé. A veure, Jo crec que capritx de tipo objecte, tipo modo materialista. Jo va ser a mes 6-7 anys. Pues va treure la Nintendo DS, 3DS. Pues jo me vaig encabotar que la volia i que la volia. I vaig estar tot l'estiu amb ma mare que li ahí l'RQR en la Nintendo y por favor. Hasta que un día mamá María tenía que andar por paseo y se acabó. ¿Qué pasa? I vas a aprofitar. ¿Qué pasa? Que yo estaba ahí y va a pasar la secció de la de la DS.
pues estava en el carro perquè, no sé per què, però Abans n'hi havia carros en el Mediamar, que ara ja no n'hi ha. No sé per què, però ara no n'hi ha. I vaig agafar i vaig posar sense que m'ho vaig posar la Nintendo dins de... Qué violento. sí, va ser un poc violent. Però Què passa? Que ma mare, òbviament, s'ha d'anar compte. Òbviament. I quan la va agafar, me va dir... José, te quedes sense Nintendo hasta 3 anys després. O sigui, hasta 3 anys. Fins 3 anys. I No vaig tindre la Nintendo hasta 3 anys després. Quan vaig complir 9 anys, la vam comprar. Que la volies en 6 anys? Sí. Hosti. Perquè Jo sempre havia vist els meus cosins jugar i jo volia jugar també. Normal. I tu? Pues jo és que no he sigut molt capritxosa, la veritat. Pues no sé. Bueno, No. No sé, Però un capritx també compta com, per exemple, imagina't, estàs en un cofa i són les 6 del matí i vols anar a casa i jo què sé, li dius a algú, per favor, vull anar en cotxe a Vall, saps? No, però eso estem... no es un capricho. Que Claro. Estás en He de tornar a ma casa. Però Parlant, l'altre dia vaig veure a dos xavals de Vilavella que estaven, o sea, en el centro. ¿Ah, sí? Sí. Bueno, en el centro, en plan. Da igual. I que eren les 12 i volien tornar a Vilavella Caminar? en bici, Ah, coño. no, en bici, i eren dos en una bici i anaven... Què? I anaven sense bici, sense res. La gente de Ostras. Vilavella tiene unos caprichos, bueno, la gente Sí. de Vilavella es rara, pero la gente de Vilavella tiene Bueno, caprichos. A 12 de la nit, alcaldessa, volem autobusos A les 12 de la nit. a les 8 de la nit per no anar en bici d'ací a Vilavella. Sí? No sé, És Sant Vicenç? Sant Vicenç. la gente está fatal. Claro. Pero bueno, Però és que se necessita... Parlant de capritxos, n'hi ha gent famosa que últimament ha tingut un capritx Molt gran. important, Sí. Sí, i a més és que... Mira, Bueno, Ana Obregón. Ana Obregón. Però sí, Ana Obregón. parlant d'això, és que n'hi ha molta més gent que té capritxos, ¿vale? Com Ana Obregón, i que realment que no ho sabem. Clar, estan, bueno, no estan silenciats, però Però, no són tan claro, no són tan mediàtics. I a més, per exemple, el cas d'Anna Obregón és que ella no pot tindre fills, òbviament per la seva edat, però n'hi ha molta gent que, per exemple, les Kardashian, que són com... viuen de la seva imatge física, moltes han tingut fills per gestació subrogada perquè no volien que se li fera malbé el cos. Tipo, eres una dona de 30 anys que tens una parella estable o no, perquè la gent famosa té coses molt rares i no vols tindre, bueno, o sea, sí vols tindre fills però no els vols tindre tu per a no fer-te malbé la panxa o lo que sigui. No, però... O sea, Sí. és un poc... A veure, És difícil. jo crec que esta dona lo que està un poco... està mal del cap. Necessita teràpia, necessita un I psicòleg. jo crec que està fent una estratègia de màrqueting, vol aconseguir diners d'alguna forma perquè acaba de treure ara just un llibre Sí. on explica tot esto, que no l'haurà escrit ni ella, però bueno. No. Les dos portades que ha tingut en la revista Hola han sigut de més d'1 milió d'euros, o sigui, Sí. Que molt cotitzades. està mercantilitzant tot esto i al final l'única que s'està beneficiant d'ací és ella. És ella. I està, a més, no fent gran una bola, però sí que està com donant a conèixer una pràctica que en realitat és molt dolenta, perquè Sí. tot el que va darrere d'esta pràctica està molt malament i al final és un capritx que ella ha tingut. Sí. I bueno... I a més, ella després, en la segona portada que va tindre en el Lola, ven que el capritx no és realment seu, sinó que és del seu fill, que està mort, perquè el seu últim desig antes de morir era ser pare. És molt fort. O sea, ja és remoure ahí temes molt... Perquè esta dona és molt major. No, clar, quan És ella, molt quan major. ella, quan ella muiga, algú se tindrà que fer càrrec, Claro, perquè clar, sí. ella diu que ella és l'abuela d'esta persona, bueno, d'esta xiqueta, però en realitat és la seva mare legalment. Claro, òbviament. Ningú està fent de mare ahí, o sigui, és la seva... No, és que no s'entén. No s'entén. Esta mujer està para atar. Està... Gent rica i sus Gent rica i els seus capritxos. Rodolf Sirera
va a pensar en esta Sí, dona. va a pensar. Y igual Ana Obregón tendría que pensarse si Hombre. el verí del teatre és una lectura recomanada. Sí. Ja. No, però- El pensament d'esta gent... Buf. És que la gent rica fa Sí, bueno, el que fan els diners i el poder. En diners, tarrons, i un tema que he citat antes per el fill d'Anna Obregón, És la mort. la mort. La mort està molt present, sobretot al final de l'obra, perquè el criat, que després és Marquès, li enganya dient que s'ha pres un verí, després li diu que no se l'ha pres, que se l'acaba de prendre, en realitat. Bueno, és un lío, allí se forma una hecatombe, menos mal que no hi ha Claro. públic, però bueno, jo m'haguera posat molt nerviós i clar, Sí. o sigui, t'acabes de prendre un verí que te penses que t'està fent bé, no entens res i bueno, esta persona al final s'acaba el llibre i en teoria se'n mor. Sí, O sea, sí, jo crec que... És molt fort lo que passa i què penseu sobre la mort? Bof, Pues, plantejada com està en aquell llibre, pues, és algo... jo no ho veig com algo tan tràgic, sinó com algo natural. Encara que és molt fàcil parlar de la mort sense tindre a propet. I és que no tindre a propet. Però, No sé, és que jo crec que donar un punt de vista de la mort des del meu punt de vista actual, o sigui, la meva situació, és difícil. No, És que sí. res perquè és molt fàcil dir, no, ja passarà, és algo natural, però quan la tens propet, no sé, jo crec que dona Sí. fort, el concepte de... Perquè és difícil imaginar el no està directament, saps? Sí, perquè és com que veus a una persona viva i després, en no res, ja, és que ja no la vas a tornar a veure com l'has vista sempre. Clar, és que tu És la veus físicament, però en Sí. realitat esta persona no està. No està. I clar, pensar en això, en realitat, quan te vas a pensar-ho de veritat, la mort És és una cosa que molt- dona molta por. Sí. En realitat, li teniu por a la... bueno, mort a... Jo sí, Li teniu por a la mort. Mort a la por. Bueno, jo no us ho pensar perquè és que si no m'agobie, però jo sí que tinc por, Sí. Prou, encara que, no sé, no és algo que pense que... En el llibre se presenta com Algo tràgic. una situació molt tràgica Sí. i, bueno, Sócrates, que és la persona que està interpretant l'actor, que en realitat està sent interpretada per un altre actor, esta mort se presenta com una cosa molt tràgica. Ell està agonitzant, li han enverinat, crec, no? Sí. Bueno, no sé què li passa, però està molt mal i, clar, se presenta com una cosa molt roïna. A mi pensar en la mort, no sé, és que... Com la ves tan llunyana, Sí, És com que no me dona... jo la veig molt llunyana, però és que realment no té per què, perquè a lo millor Clar, te és- passa algo d'ací, no res, i te mors. A veure, en realitat, és un poc com selectivitat, al final. Tu estàs en primer de l'ESO i la selectivitat la veus molt lluny. Molt lluny, Però passarà, Però clar, arribarà. o sigui, tu saps que en algun moment arribarà i jo crec... En Menos. un mes i 17 dies. Bueno, ara 16. Jo crec que... He contat 7 dies, Sí, Sí. és que m'ha dit l'altre dia en un d'esto dels dies d'Instagram. Però bueno, tornant a la mort, un tema un poco serio, por favor. Sí. La mort és una cosa que està al dia a dia i al final els joves la intentem com no pensar en ella, Oblidar. però al I final sempre... Bueno, algun familiar se Clar, mourà sí, mort, però és molt fort. Jo crec que és duro. Sí. Hi ha que pensar en la vida, Però no. Però jo crec que... A veure, què vos dona més por de la mort? La mort vostra? Perquè jo, per exemple, si en plan de causa natural i tal, me dona igual perquè és algo que ha de passar sí o sí. Però, per exemple, part de la meva família, molt propera, com has dit, jo què sé, el meu iaio va morir, però jo era super xicoteta i jo no me'n recordé ni del meu iaio ni de com va morir. I he tingut gent, familiars, que han mort, però com que no és el mateix que, per exemple, si se mor ma mare. Saps? Ja. Què vos dona més por? Morir vosaltres? O veure al teu voltant a la gent morir? Home, jo morir jo no me vull morir. O És sigui, que jo crec que és més dur veure la gent morir Clar. al teu voltant que tu mort, perquè és que te mors Claro, tantes te coses, mors, se agarren en petit, saps? Però el concepte de mort, de tu Però és- morir i ja no existir, te dona més por o... Jo crec que m'ha més por el... No sé,
és difícil d'explicar. Me dona por veure la gent sentir-se mal sobre la meva mort, perquè, o sea, Buah, a mí me la pela. si jo me mull, jo no vaig anar compte. No. Mentre no muiga en dolor, Claro. En el garrote vil no Sí. vas a morir. saps? La guillotina. I parlant de lo que anaves a dir, no heu pensat alguna vegada de si avui me muic, Què passa? què passa? Què passa? Qui li conta uns amics d'internet? Sí. Qui li conta uns amics d'internet que jo m'he mort? Clar, o sea, demà... És una... Però igual és com que tu te creus que passa algo molt... Però demà la gent seguirà anant a classe, Sí. la gent segueix viva, La però seva vida, tu estàs sí, claro. Me cago en t'has la acabat. falta. A lo millor la teva família està pues, demà super destrossada, però la gent segueix en la seva vida. I això és com que... Sí. És de ser un poc egoista, però, o sea, no, però és- pense... que sí, o sea, cada un. Clar, no, però pense que a lo millor que com jo he mort, la vida ja Ja l'acaba. A mí de vegades lo que me dona més por no es morir-me, carrera. sinó que explote l'univers, o sigui... Imagina't, sí. No, que s'apague el sol o qualsevol cosa que... O sigui, que la humanitat deixi d'existir me dona molta més por que jo me muiga. La veritat, eh? Però que, Com el concepte de dice- ser inmortal, sí, no. però que dice d'existir En tu quan present, en jo present. Tipo, a lo millor avui n'hi ha un apocalipsis super rara No, i claro, de però repente... mos morim tots. Me dona més por que mos muigam tots i que, o sigui, que la humanitat no continuï. Ah, no, a mi això Què m'agrada. passaria? Jo si me muic i després als 20 anys desapareix la humanitat me dona igual. Però si jo estic viva i de repente el sol li dona per explotar, és que això seria... Jo no sé el que pensar, però l'únic que està clar és que este llibre fa reflexionar Fa moltíssim. molt sobre aquestes pensar. decisions, jo crec que Sí. l'elegir també és molt, i lo de elegir coses també és un tema prou present en aquest llibre, Sí. perquè el protagonista, si podem considerar al comediant com a protagonista, perquè jo crec que són dos Sí. protagonistes, perquè el Marquès també té un paper molt Molt dins de important, l'obra. sí. Però la presa de decisions jo crec que també és un tema prou Sí. important perquè està tot el rato el joc este entre el marquès i el comediant I el propi lector. El propi Sí. lector I també. el propi lector també. Perquè tu al final penses, vale, jo no sé si m'està contant la veritat o m'està O contant no, una mentira. contínuament. Però a més, lo de la presa de decisions és una presa de decisions que tu realment no saps què fer. Ja. Perquè, claro, tu prens una decisió i aquesta decisió després té conseqüències. Però no són les conseqüències que tu esperaves. Perquè, claro, quan li diu si veus esto, ja estaràs bé. I diu, claro, si esta persona me diu que si veig esto vaig estar bé, és que jo estava mal. I se ho veu i resulta que no, que és ara quan està mal. És que és Però és Frenètic, sí, és un llibre molt frenètic, és una lectura molt frenètica. Per això m'agrada que sigui un llibre curt. Perquè crec que si hagués sigut un llibre llarg, Sí. no m'hauria agradat Gens. Jo crec Sí. que este llibre és el millor que m'he llegit Sí, igual en tot batxiller, Perquè L'any passat, sí, a pot ser. més de que és curt, és que és molt reflexiu i... Sí. i és que, Bueno, Joan Fuster també està prou ahí. Bueno, Joan Fuster, a mi... No A mi este llest també m'agrada molt, Sí, bueno, este yes. Bueno, sí. Parla sobre coses... Però bueno, Rodolf Sirera és un crack. Sí, és un crack. Sí, és un crack. Vos volia preguntar, quins són les vostres últimes lectures? Perquè clar, jo ara en batxiller no tinc temps de llegir, Sí. bueno, i no llegia abans tampoc, o sigui que només llisc esto, lo que tenim en classe, llegiu més. Jo sí, jo aprofito per llegir. Ara mateix estic llegint Normal People perquè me vaig veure la sèrie... Bueno, me volia primer llegir el llibre, després veure la sèrie, després ja veure què fer, però me van dir que la sèrie era un poc pitjor que el llibre, doncs me vaig veure la sèrie i ara m'estic llegint el llibre. Bueno, no m'ho vaig jutjar, vale? Però jo l'últim llibre que m'he llegit ha sigut un llibre d'autoajuda. Sé que és molt Però- gracioso. No, però... The Mountain is Over You, En anglès. No me Pues, recordo és una autora. este llibre me recordava un poc a un llibre d'autoajuda, perquè en realitat te fa reflexionar i dius, vale... Sí, una reflexió Sí. constant. Sí, però bueno, ja hem acabat. Bueno, sí, jo sí que volia comentar que, per el que has dit de l'autoajuda, que tardes una hora en llegir-te el llibre, però a lo millor estàs una setmana Ah, bueno, sí. reflexionant tot el rato dels Sí. temes que dius, però... Sobretot este final ha sigut
a mi m'ha paregut molt groundbreaking. És molt potent, és un final Sí. prou impactant. Sí, son libros que al final son los que se te queden. Más vale corto y bueno que largo y sí, caca. sí. Així Sí, que, sí. bueno, li recomanem a tot el món que ens està escoltant. Li donem les gràcies, bueno, a llegir el llibre, i a llegir molt de teatre, a anar al teatre. Anar al teatre. Anar al teatre. A anar a musicals, a anar al cine, bueno. Bueno, què vertient del teatre, de la interpretació vos agrada més? De Jo la què sé. interpretació. Jo musical, jo me quedé en musical Sí. i en Zarzuela igual. Però musical, a mi m'agrada molt l'òpera. Me encanta. Sí. Jo, és que Pero l'òpera... como tema teatro sí. Sí. és interpretació. Sí. Jo l'òpera... Ojo que o sea, el drama litúrgic també està molt guai, Misteri d'Elx, Ni hay que poner una vez a la vida. Una vegada a la vida, sí. I després, llegir teatre o veure teatre? Bore. Jo llegir. Llegir segons... Perquè n'hi ha teatres que estan fets per llegir i estan molt bé, i n'hi ha teatres que llegir-los és... Jo és que m'agrada imaginar-me l'escenografia, Sí, la és gent com va disfrutable. vestida, Sí. a mi m'agrada això. Sí. I a més, com vull estudiar escenografia, pues me va molt bé per a la imaginació. I tota la vaina, hi ha alguna cosa més que dir? Pues no sé, és que se poden comentar tantes coses. Es que hay muchos Sí. comentarios. Sí, Yo creo podríem que- estar 2 hores així, Sí. parlant Pero sobre yo llibres. pensé que está una buena zona sobre el llibre. Clar, anem a fer un podcast cada setmana, no Sí, us pareix? fem un podcast de cada un dels llibres que hem llegit. Pues jo me desapunto. Ah, Ja vos ho dic. fem rànquing dels llibres. Bueno, Va, fem rànquing. Bueno, esto... Va, llibre de meravelles, diccionari graciosos, plaça del diamant i veri del teatre. Jo venia al teatre un El primer. o sea, top 1. Diccionari per graciosos, Sí. top 2. Diccionari per ociosos, jo ficaria mi llibre de meravelles antes, No, jo top 2 sí, també. Es que el diccionario. Es que yo. Vale, però tots coincidim que plaça del diamant, la última. A mi no me va agradar, no l'entenc. A mí No me va. mira. Los Està molt mal, Hausen. que els meus Mercè no era fans. A mi Mercedes. A mi me sembla que no Pero. m'agrada res. Overrated. Però està guai. Sí, Very. a mi no me cau ni bella, Ni com escriu, Però el suac que té Mercè Rodoreda, com és el swag, és que... Bueno, els nostres autors i autores valencians i escriptors i escriptores. Bueno, ella de fet és catalana. Bueno, valencians catalans del País Valencià, Dels països de tot el catalans. litoral, el litoral mediterráneo, incluido Itàlia. Itàlia, molt bé. Mercè Rodoreda no és la millor, bueno, Bueno. dirà gent que sí, Claro. A Joan Però- Marí li agrada però- molt Mercè Rodoreda. però jo voto que no, esta mujer no, a mi no m'agrada. No, a mi tampoc me va agradar molt. I a més és que... La forma de escriure, ¿no? Un estil. Sí, i a més me sobrava molta cosa. El llibre se me va fer molt llec. Sí. Es que yo creo que. Me sobrava molt de tros de llibre. És un estil prou característic que té agradable. A mí no T'ha m'agrada. A mi d'apassionar. no m'agrada. Però sí que és veritat que els temes que tracta... Bueno, no sé, és que també jo vaig veure una entrevista que va fer parlant sobre la plaça del diamant i no me va encantar. Molt de suac tenia Mercè. Li estem tirant Un poc de hate, no passa res, està morta. Està morta. Tenies molt de suac. a la pobre Mercè i hem vingut a parlar sobre Rodolf Cirera, hem acabat ja. O sea, alguna cosa més a dir? No, ja està. Jo crec Vale, que no. pues donar les gràcies a José perquè estàs a casa. Su equipo. El seu equip musical és este. La música també és seva, la que esteu Sí. escoltant, bueno, la que Ha heu fet- escoltat claro. i la que estareu escoltant, I suposo ha fet jo. la intro per tots els podcasts. Sí, i ja està, donar les gràcies a Letícia. Moltes gràcies, Letícia, mos has salvat el curs. Bueno, clar, Literalment. perquè, bueno, és un treball voluntari, però bueno. Que tingues molta sort en En el treball. el treball Esperem de final de màster. que aproves, que tragues bona nota. Sí. Que te siga estudiant, perquè, claro, realment ha de fer el treball sobre esto. I bueno, a qualsevol que mos estigui escoltant, si ha arribat fins a este punt, un aplauso Un aplauso. a esta persona. Y ya está, yo me despedís, soy Pausa Font. Jo soy Siam. Jo soc José.
I esto ha sigut el bri del teatre. Teatre. Tots a llegir. Adiós. Ciao. Ciao. Crec que comenci a pensar que cada dia és una nova sensació.